Hola a tots i totes. Sigueu benvinguts a Orienta't, el teu canal d'orientació educativa. Jo sóc Luis Fallos, orientador educatiu a la Comunitat Valenciana. Comencem! Hola a tots. En el vídeo d'avui anem a seguir el procediment per obtindre la clau d'admissió. Si vegeu la pàgina en la que hem començat, tenim així l'enllaç, tot i que vos el penjaré a la descripció del vídeo, portal.edu.gva.es/telematrícula. Aquest és la pàgina, la ferramenta que la Generalitat Valenciana ha ficat al nostre abast per a l'admissió escolar per al curs 2021. Mireu, tot i que vos deixaré la descripció en el vídeo, si en Google teclegem les paraules matrícula telemàtica GVA, la primera de les opcions que ens dona és la de la matrícula telemàtica. També ens du fins a la pàgina, d'acord? En aquesta ocasió, quan s'ha obert, ens l'ha obert en castellà, però jo la tenia oberta en valencià. Bé, què anem a trobar en aquesta pàgina? Trobem un enllaç de preguntes freqüents, trobem una pestanya per anar al procés de clau d'admissió, tenim altra pestanya per al procés d'admissió, una altra pestanya per a llistes provisionals, al·legacions i llistes definitives. Avui, en el que ens anem a centrar va ser en aquest procediment, el d'obtindre la clau d'admissió. Tot i això, anem a veure primer què és el que ens ofereix la pàgina web de la Conselleria. Mireu, en primer lloc, així tenim una sèrie de pestanyes que ens poden ajudar a cercar alguna informació que podria ser-nos més que útil. Mireu, en el calendari d'admissió ens han presentat així aquesta infografia amb el calendari. Tenim 4 columnes en verd, blau, groc i roig en funció de l'etapa educativa. Infantil i primària en verd, ESO i batxillerat en blau, FP bàsica en taronja o groc i en roig cicles formatius de grau mitjà i superior. Mireu com a la primera línia de totes i cada una de les columnes trobem el termini de presentació de sol·licituds. Després apareix el termini per a duplicitats, baremació, llistes provisionals, reclamacions, llistes definitives i matrícula. Fixeu-se perquè això és un procés d'admissió, no és un procés de matrícula. Hem de diferenciar, si sol·licitem, d'acord? Després, si ens concedeixen la plaça allà on volem, tal volta no ens donen la primera opció, ens donen la segona, aleshores se farà el que és ja el procés de matriculació. Fixeu-vos que el procés de matrícula ja és l'últim, d'acord? En el cas, per exemple, infantil i primària, serà del 13 al 29 de juliol. En ESO i batxillerat, del 28 al 31 de juliol i l'1 i 2 de setembre. I a l'FP bàsica, del 22 al 28 de juliol. Pel que fa a cicles formatius de grau mitjà i superior, tot el procés de matrícula es realitzarà ja en setembre, de l'1 al 9, d'acord? Però us aconselle que apunteu aquests terminis per a tindre-los a mà i que no se'ns passe cap dels plaços. Bé, també tenim aquesta informació, si el nostre cas és per a matricular alumnat infantil i primària, els criteris de baremació dels punts. En la pestanya consulta de vacants ens du fins a un cercador de la Conselleria, de la pàgina de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport, on podem buscar els centres educatius clicant, per exemple, per localitats. Si jo fique Elx al cercador i tria ensenyaments, m'agradaria ensenyar-vos d'educació secundària i de batxillerat, però encara no funcionen. Aleshores, pique en educació primària per a que vegueu com funciona, cercar, si teniu que ens van apareguent tots els centres educatius. Ens apareixen tan sols 10 per pàgina, però si vegeu, així n'hi ha diferents pàgines. Veu com van canviant? Aleshores, podeu trobar així tots els centres educatius en aquest cercador. Bé, tornem a la matrícula i arribem a l'apartat de preguntes freqüents. Hi ha una pestanyeta que ens permet l'accés també des de la pàgina principal. Mireu, així estan totes les preguntes. Tal volta les respostes són massa breus, però crec que estan prou bé explicadetes. Han organitzat les preguntes freqüents per temàtiques. Esta primera temàtica és clau d'admissió i procés d'admissió telemàtica i ens van explicant les possibilitats, quants centres hem de demanar, com modificar una sol·licitud d'admissió,
En el cas de progenitors que no hi conviuen, han de signar les sol·licituds els dos, totes aquestes coses. Després, en solucionar els dubtes al respecte de les llistes provisionals, de les llistes definitives i, si és el vostre cas, alumnat amb necessitats educatives especials. D'acord? Molt bé. Doncs tornem a la part de dalt, anem a la pestanyeta d'inici i anem a entrar directament en el tràmit de la clau d'admissió. Mireu, què ens indiquen? La veritat és que molt poquet, podien haver-se estalviat aquesta pàgina. El que sí que és important és, si jo he de matricular, per exemple, diferents alumnes en un mateix nivell educatiu, necessitaré usuaris diferents. Podré crear diversos usuaris diferents. Ara, si jo he de matricular alumnes en diferents nivells, perquè tinc un fill en infantil, un en primària, o un en primària, un en secundària, o en secundària i batxillerat, o en secundària i formació professional, si són diferents àmbits educatius, puc gastar el mateix usuari per a diferents alumnes. D'acord? Bé, i ens dona dues opcions d'identificació. D'acord? D'una banda, la identificació per DNI o NIE, i d'altra, la identificació mitjançant DNI electrònic, certificat electrònic, clau PIN, clau permanent. Bé, tot i que estan organitzades com a número 1 i número 2, nosaltres ho anem a fer al revés. Jo vaig a començar fent la identificació a través de la clau PIN, d'acord? Perquè sé que és un dels mètodes que estan més estesos i més senzills, i després ho farem mitjançant el DNI. D'acord? Aleshores, li piquem ja a la pestanyeta de procés d'admissió, també la teníem en la pàgina d'inici, però ens du fins a aquesta pàgina. Mireu, de moment sols apareixen en rosa aquells tràmits que ja s'han obert, és a dir, que podem començar a fer. Els tràmits d'educació infantil, és d'educació primària i és d'educació secundària, batxillerat, formació professional, cicles de grau mitjà, cicles formatius de grau superior o formació professional de tipus semipresencial, segona oportunitat, programes formatius de qualificació bàsica, inclús escoles oficials d'idiomes, encara no funcionen. Conforme es vagin obrigant els terminis, ens deixarà fer el tràmit. Allò que és molt positiu és que en cadascun dels tràmits ens dona la possibilitat de descarregar un manual. Si li piquem al manual, es dona aquest PDF on parla de manual de l'assistent telemàtic per a sol·licituds d'admissió de l'alumnat en centres docents d'acord d'infantil i primària. Després, quan no obriguen els de l'ESO, els de batxillerat, etc., aportaran el manual corresponent. Mireu, jo us recomano que descarregueu el manual i que també se'l llegiu, tot i que podeu anar seguint els passos que jo vaig fent al vídeo i també podreu obtindre la clau d'admissió. Val? Bé, no vaig explicar el manual perquè el que més ens interessa és veure com es fa, d'acord? Tanquem la guia. Bé, doncs anem al tràmit. Com a l'inici, l'obtenció de la clau d'admissió és la mateixa per a tots els ensenyaments, vaig entrar en l'educació primària i vaig anar-hi. Mireu, aquesta és la primera de les pàgines que ens apareix, d'acord? Hem d'identificar-nos. Si ja tenim creat un usuari i una contrasenya, directament l'escriuríem i entraríem. Però, com encara no tenim la clau d'admissió, no podem fer-ho. Aleshores, així està la pestanya. Crear-ne una. D'acord? Llavors, li piquem i entrem. Bé, ja hem arribat a la següent pàgina, que és el que parla de la identificació d'usuaris. Què és l'usuari? L'usuari és el nostre nom identificatiu. Podem emplenar l'usuari que vulgueu. Puc ficar orientat, puc ficar el meu nom i cognoms, el vostre, però el que us recomane és que feu servir el vostre document nacional d'identitat. Per què? Perquè si jo fique Luis Fallos, és el meu nom i el meu cognom, tot i que crec que no n'hi ha massa en la comunitat valenciana que coincidisca Luis i Fallos, però tal volta si el meu cognom és García o Martínez i soc José García, tal volta sí que n'hi ha molts José García i podria donar-nos error.
Per això, si fiquem un usuari i al donar-li a verificar ens diu que ja existeix un usuari amb aquest nom, ens demanarà que creem un. Val? Fins a que no ens diga que el nostre usuari és únic, no podrem continuar. D'acord? Doncs vaig a ficar el meu usuari i li piquem a verificar. Bé, ja li hem donat a verificar, jo he ficat un usuari molt senzill, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, d'acord? I ens du fins a aquesta pàgina. Què hem de fer ara? Molt senzill. Ara ens va demanar que escriguem el nostre correu electrònic. Aleshores, li picaríem ací, escriuríem el nostre correu electrònic i ens diu que el tornem a escriure més endavant. Per què? Perquè ja sabem tots, moltes voltes anem escrivint els correus electrònics i han de coincidir els dos, d'acord? És una manera de verificar-ho. Una volta hem ficat els correus electrònics, ens demana que piquem quin va ser el mètode d'identificació. D'acord? Mireu, com us ha dit, primer l'anem a fer amb DNI, certificat electrònic, clau PIN o clau permanent. Jo us he dit que a mi m'agradaria fer-ho amb la clau PIN, val? Per la seva senzillesa. Després ens identificarem amb el DNI complementant això, per si no en teniu clau PIN, d'acord? Aleshores jo li picaria així i li donaria a accedir a clau, val? De moment encara no, perquè no he emplenat encara els correus electrònics, però ara mateixa els emplene i li pique per accedir a clau. Bé, com que ja ho he emplenat, li dono a accedir a clau i on ens du? Així, aquesta passarel·la on ens diu que hem de triar el mètode d'identificació. D'acord? Si tinc DNI electrònic, però necessite aquest dispositiu que es connecta a l'ordenador on he d'introduir el meu DNI, si tinc clau PIN en l'aplicació per a telèfons mòbils o si tinc la clau permanent. D'acord? Anem a fer-ho amb la clau PIN. Ens redirigeixen i ens diuen que introduïm el nostre DNI. Doncs anem enllà. Ja hem introduït el nostre DNI i després ens han demanat que introduïm la data de validesa del DNI. La data de validesa la teniu sempre al final de les vostres dades personals, en la cara principal. Li piqueu ahí o podeu buscar-la amb el calendari i ja està. Li piquem a continuar. I ens du fins a aquesta pàgina. Obtener PIN. D'acord? També podria elegir jo el meu codi, però el més segur és picar-li a obtener PIN. I li piquem. Bé, ens ha dut fins a aquesta pàgina, ens ha arribat el nostre codi al telèfon, introduïm el codi i li piquem a acceder. I fixeu-se, tan sols li he donat al botó d'accedir i ens ha retornat a la pàgina de la Generalitat Valenciana. Ens ha dit que el sistema d'autentificació d'usuaris, d'acord, el meu usuari, 987654321, ja està, i ens diu que s'ha enviat un correu electrònic de verificació. Aleshores, ara hem d'anar al nostre compte de correu per a veure què és el que ens han enviat. Bé, mireu, ja estic en el meu correu electrònic i m'ha arribat un correu que diu no reply /Ítaca, verificació d'usuari de l'assistent telemàtic. L'òbric és un correu al que no hem de contestar, d'acord, de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport, i ens diu que per raons de seguretat, per a validar el seu usuari d'accés, és necessari que use l'enllaç següent. Aleshores, haurem de picar-li a aquest enllaç. Diu, una volta verificat el correu en aquest enllaç, se li enviarà al formulari on haurà d'establir la contrasenya. Aleshores, és l'últim pas. Ara ens queda ja sols establir la contrasenya, d'acord, per a poder accedir a l'assistent telemàtic. D'acord? Molt important, que ho fem tot més o menys seguit perquè l'enllaç té una validesa determinada durant 24 hores. Així que si no ho faig al llarg del dia d'avui, demà
hauré de tornar a seguir el procediment. Li piquem a l'enllaç i ens du fins al sistema de verificació d'usuaris de nou. Aleshores piquem aquest usuari que jo m'havia inventat i li done a verificar. D'acord? Ja sols ens deixa crear una contrasenya. Vaig a elegir una contrasenya, la repetiré i li picaré a crear contrasenya. Anem a veure, per exemple, una contrasenya i la repetisc. Correcte. Li piquem a crear contrasenya i ens diu que l'usuari i la contrasenya s'han creat correctament. D'acord? Aleshores ja tinc la meva clau d'accés. És aquest usuari i la contrasenya que jo li he volgut ficar. Si vull i pique a començar la sol·licitud, puc començar a emplenar-la. Però les sol·licituds les complimentarem en altre vídeo. Bé, com us he dit abans, primer l'anàvem a crear fent ús del DNI electrònic, de la clau PIN, etc. Ara anem a fer-ho amb el DNI normal, tan sols amb el nostre DNI, sense cap certificació electrònica. Doncs hem de començar exactament igual que ho hem fet antes, crear-ne una i escrivim un usuari. Jo, com ja he creat aquest que l'ha creat abans, m'apareix així en un desplegable, però anem a crear-ne un altre. Anem a crear-ne un altre prou senzill. D'acord? Aquest és d'exemple. No fiqueu aquest usuari perquè no podreu entrar. Cadascú que elegisca el seu. Jo us recomano de nou ficar el vostre número de document nacional d'identitat, perquè sols el teniu vosaltres. Li piquem a verificar i ens torna a dur a la pàgina on hem d'escriure el correu electrònic. D'acord? I després la identificació. Aleshores, com no vull estar molta estona editant el vídeo, vull pujar-lo el més ràpid possible, jo ara de moment no vaig escriure res, us ho explique, ho escric i ja li pique a enviar sol·licitud. Mireu, heu de ficar el vostre nom, els vostres cognoms, la vostra data de naixement, després el tipus DNI o NIE. Si sóc estranger, NIE. Si sóc espanyol, DNI. Piqueu el número del vostre document, d'acord? I l'IDESP. Què és l'IDESP? Mireu, això és important. Així ens donen una xicoteta icona que ens ho explica. Mireu. L'IDESP, d'acord? És el número de document o número de suport, d'acord? Així en el DNI us apareix al final de les vostres dades. Cognoms, nom, sexe, nacionalitat, data de naixement i així està. El vostre número de suport, junt a la validesa que havíem parlat abans. D'acord? En els DNIs un poc més antics es diu IDESP i apareixia també justet baix de la data de naixement. D'acord? Molt bé. Doncs aquest numeret és el que hem d'emplenar així, on fica número de suport. Doncs jo vaig a emplenar aquestes dades i li picaré a enviar sol·licitud. Bé, ja he emplenat les dades, li he picat al botonet de enviar sol·licitud i automàticament m'ha arribat aquesta notificació en verd, sol·licitud d'identificació enviada, i m'ha arribat un correu electrònic. Anem a veure el correu electrònic que ens ha arribat. Fixeu-se que obriguem el correu i així el tenim. És exactament igual que l'anterior, no reply, /, educació, verificació d'usuari, d'acord. Però, clar, tindrà el seu propi enllaç. D'acord? Cada enllaç és únic. Ens dona la mateixa informació que ens donava abans. Aleshores, li piquem a l'enllaç i on ens torna al sistema de verificació d'usuaris. D'acord? Autenticació, volia dir. Li piquem el nostre usuari que havíem elegit. D'acord? I li piquem a verificar. Ja l'hem verificat, li hem picat i ens dona l'oportunitat de reescriure-li una contrasenya. Aleshores, teclegem la contrasenya
que més ens puga interessar, una contrasenya fàcil, per tal de que ens puguem recordar, o una contrasenya que puguem escriure en un paperet i tindre ben guardada a casa, d'acord? Crec que l'he ficat bé, perquè com estava parlant, ahí, falta, exacte. A veure. I li piquem a crear contrasenya. Fixeu-se que ens diu que l'usuari i la contrasenya s'han creat correctament. Aleshores, l'usuari que jo he creat, 999888777, ja està creat. Aleshores ja sols en queda començar la sol·licitud. Doncs fins ací aquest vídeo per aconseguir la clau d'admissió. Una volta la tingueu i li piqueu a començar la sol·licitud, us durà fins a aquesta pàgina, que és el del tràmit, però la tramitació la gravaré en un altre vídeo i la pujaré en uns dies. Bé, doncs, fins ací aquest vídeo. Recordeu, si us ha agradat i us ha sigut útil, subscriure-vos al canal i fer clic a la campaneta per rebre notificacions. També em podeu trobar a Twitter en @canalorientat i en Instagram com a canalorientat. Moltes gràcies a tots i totes i fins el proper vídeo. I no oblideu fer bondat.